Sí. No. Sí, O sea, ahora sí. Em sents o no? Pero por aquí no. No? Per aquí no? Yo tampoco. Tu no? I ara? Sí. Ara sí. Ara sí, eh? Ai, que hilo. Vinga, va. S'acosten les festes nadalenques, això vol dir que hi haurà vacances als instituts, la gent doncs no tindrà que anar a classe i abans d'aquesta bona època arriben doncs, els festivals d'aquest Nadal que preparen les diferents escoles. Avui tenim a l'Anna Vicente i la Natàlia Muñoz, bona tarda. Bona tarda. Són de l'IES Les Vinyes, de segon d'ESO, veritat? Sí. I bé, esteu preparant un acte, un festival, una sèrie de coses que us heu estat preparant durant les últimes setmanes per al proper divendres a les 6 de la tarda a l'Espai Jove. Expliqueu-nos una mica què és el que fareu i com ho fareu. Bueno, nosaltres hem fet dos balls, una de Gaga i una Britney Spears, que fem el de Britney Spears el fem segon i el de Lady Gaga el primer. Després fem un ball matemàtic, que això és cosa de la professora, I quan dieu un ball de Lady Gaga i de Britney Spears, vol dir que feu el mateix ball que elles o és un ball que heu fet vosaltres? nosaltres. I com ho heu fet això? Expliqueu-nos una mica. La Natàlia va a una acadèmia i allà ensenyen un tipus de ball. Hip-hop, funky, Street dance, break dance i funky. però això no és de l'escola, jo ho faig així perquè vull. I us agrada la Britney Spears i la Lady Gaga, m'imagino. Sí. I com ha sigut això de l'assaig? A veure, expliqueu-me com funciona, com ha anat. Doncs cada dia, a l'hora de l'escola, a l'hora del pati, mitja hora, i després els divendres de 4 a 5 de la tarda farem amb cervesa a l'Espai Jove. I ho feu vosaltres soles? Us ajuda algú? Al principi ho feia jo, però després ella em va ajudar a la seva casa, que va fer els passos, i després ens ensenyàvem a fer el primer i segon. Però hi ha molta gent que balla, o sigui, no són 3 o 4, són 16. 16 ballant? Sí. Déu-n'hi-do. I a part, després fem un altre ball de Lady Gaga Remix, que fem ella i jo, una altra nena que es diu Laura Cruz i Ariadna Rodríguez. Molt bé. Això és el Lady Gaga Remix. Tot això són balls que anireu fent aquest divendres, no? I la gent us pot anar a veure o com? Sí, hem fet entrades, per exemple, que per exemple el divendres dia 16 i les tenim que vendre perquè nosaltres i el diner que recollim tenim que parlar amb la directora perquè nosaltres per comprar material o se'l donem als aquars per al viatge a fer la tur. Però van vendre les entrades menors de 12 anys, 2,50 i els adults 3,50. Molt bé. I les entrades es poden comprar allà o s'han de comprar aquell dia? No, es poden comprar allà. Nosaltres anem pel carrer i ens l'ofereixen i nosaltres ens donem. Us les aneu venent pel carrer, doncs? Sí. Si algú vol anar-hi, també aquell dia suposo que ho podrà comprar allà. Sí. Molt bé. Expliqueu-me què és el que ha sigut més difícil de preparar tots aquests balls. Ensenyar els fotos a les nenes perquè hi ha algunes que saben més que unes altres i els hi costa més. Llavors tenim que tenir més paciència amb unes i menys amb altres, saps? I també posar-les d'acord ella i jo, que també són diferents tipus de ball i ens tenim que posar d'acord. I ens hem ficat amb moltes baralles. Aquí moltes baralles. Tonteries. Tonteries. Molt bé, ens heu parlat d'un ball